A Projecte Home Balears estan satisfets amb les dades de l'any passat. Van atendre més gent que mai i també el percentatge més gran de dones de la història. Tant l'increment de persones com l'increment de dones no correspon a que hi hagi un fenomen social de que hi hagi augmentat el nombre de persones addictes o que ara les dones siguin més addictes. No. Xerra de les persones que venguin aquí. Per tant, les persones que acudeixen a tractament. Van ser més de 2.100 persones ateses, amb un 23,5% de dones. Fa 5 anys era un 18%. I una mitjana d'edat que també augmenta i se situa en els 39 anys. Potser a poc, també les dones van perdent la por a poder demanar ajuda per a solucionar la seva problemàtica en les addiccions. Que a nivell social també hi ha una sensibilitat major de no estigmatitzar, de no jutjar per fet de ser dona i necessitar ajuda per drogues. Pel que fa a les addiccions, augmenta la gent que acudeix a Projecte Home per l'alcohol, seguit de cocaïna i de la combinació de totes dues substàncies. L'heroïna no ha desaparegut mai, però ara està un tant per cent més baixa, està un 7%. I destacar les addiccions comportamentals, és a dir, en el joc, en les compres, postes online, inclús a xarxes socials. Projecte Home atén cada any més majors de 50 anys. L'any passat van ser gairebé 2 de cada 10.